Hola, molt bona nit. Avui la pregunta més repetida és quan acabarà aquesta circulació de ponent, este vent que està bufant amb ratxes fortes. Avui ho ha fet amb molta intensitat, ara veurem les ratxes. Tot pareix indicar la resposta a la pregunta que demà el vent amaina però no calma, i de fet no calmarà els pròxims dies. El cap de setmana torna a augmentar d'intensitat, continua de ponent, i per tant amb aquesta situació les pluges continuaran caient com han fet en les últimes hores cap a l'oest, cap al nord de la península, i nosaltres arriben algunes gotes, veurem algunes pluges que hem tingut avui, però arriben des de ponent i per tant pràcticament precipitacions en general molt dèbils en zones de muntanya. Aquestes són imatges del dia d'avui des de la zona de Llaurí que ens envia Vicent Sabater, un dia en el que hem tingut molts núvols alts, núvols que tapaven el cel i que de fet núvols orogràfics, que la part, diguem que els núvols més baixos quedaven a les zones d'interior estancats a la zona oest de les muntanyes. I amb les ratxes de vent molt destacables en el dia d'avui, hem tingut alguns cops que han superat els 100 km per hora. Repassarem alguns d'aixòs valors perquè han sigut molt destacables i principalment on han bufat més fort ha sigut cap a zona interior i zones altes. Vilafranca fins a una ratxa màxima de 109 km per hora. A l'estació meteorològica de l'Associació Valenciana d'Aficionats a la Meteorologia d'Avamet d'Agres ha registrat 108. El Toro, també una nova estació meteorològica, que donem la benvinguda, a 107 km per hora i valors també de 103, 104 km per hora entre altres observatoris. Destacables també les ratxes de vent que han arribat a Benissa, a Xelva també per damunt de 80, a Otos, a Muro també, a Fontanars i Requena. Per tant, ratxes de vent molt fortes les que hem tingut en el dia d'avui. I també hem tingut precipitacions, pluges, que no van ser com aquestes, esto va ser granís, el que va caure la nit de Reis, a la zona de Morella. Tinguérem una tempesta molt puntual que va descarregar, aquí veiem ixe granís. Avui també hem tingut precipitacions, però han sigut més dèbils i acumulades a les zones d'interior. Cases de Molla, avui han caigut 100 litres. En el que portem d'any ja porten 20 litres. A Sinarcas també un dia molt tapat, els núvols més baixos, i també han descat algunes gotes. Veiem que la nuvolositat a les zones d'interior, núvol baix que deixa alguna gota, i cap al litoral arriba la part més alta, els núvols més alts. Així veiem algunes de les dates de pluja d'avui. Els 8 litres d'Utiel a la zona del Remedio, a Casas de Molla 7 litres, a Caudete de les Fuentes vora 5, a Requena 3, a Villalgordo o el Toro han arribat a superar els 2 litres per metre quadrat. Per tant, precipitacions de moment dèbils les que estan arribant, i observen, aquestes són imatges de l'eixida del sol d'avui, imatges que ens envia Toni Bolufer des de la zona de Xàbia. A la que arriba al litoral, bàsicament el que arriben són aquests núvols alts, núvols que tenen algunes d'ells formes molt curioses, els que diem altoestratos lenticulars, amb algun fractocúmul que es pot veure també en aquestes imatges, i la mar, més plana, més tranquil·la prou del litoral, però prou més alterada mar endins. Més fotografies també del dia d'avui que mostren el que tenim en aquests tipus de nuvolositat, aquest tipus de circulació de ponent. El que deixa és una eixida i postes de sol rogenques. La dita popular sempre diu que cel rogenc o pluja o vent, en aquest cas està deixant més bé vent, perquè els fronts arriben de ponent i estan descarregant les pluges més generoses cap a la zona de Galícia, cap a la part d'Astúries, on de fet en algunes zones de Galícia estan tenint problemes per inundacions perquè no fa més que ploure en les últimes jornades. Fins que no canvie la circulació, de moment nosaltres alguna gota, però poca precipitació, i de moment, demà, després demà, el cap de setmana, continuarem parlant de ponent, tot i que demà ara ho veurem amainarà. Este és el cel que hi havia cap a Utiel, amb els núvols baixos. Observen les imatges de satèl·lit. Es mostren, així tenim la península ibèrica, i el moviment dels núvols ens indica d'on venen els... Vegem que tots circulen de ponent cap a llevant. La part més activa del front és la que està situada cap a la zona nord peninsular, i tota la nuvolositat entra en aquesta direcció, de ponent cap a llevant, els núvols alts que arriben en últimes hores, i en l'última fotografia han canviat els colors, i els colors indiquen masses d'aire. La massa d'aire que hi ha al darrere, este color roig, és una zona freda, i aquí, en color verd, la zona càlida. Per tant, estem en la part càlida davant del front, i per tant aquesta massa d'aire és la que està provocant també que després de la baixada de temperatures que tinguérem el dia de Reis, han tornat a pujar les temperatures, ja les mantindran ja de nou al voltant dels 20-21 graus de màxima. Tornem a tindre valors per damunt del que és normal. Els valors del dia de Reis eren més normals per a aquestes dates. Veiem la situació que tenim prevista per a les pròximes hores. Primer veurem les màximes d'avui, com hem comentat, que han canviat de manera destacable respecte a ahir. A Peníscola avui ja han superat els 20, 21. Benicarló, Castelló, Onda han tornat als 20. La Vall d'Èneu i Morella 15. Tornem a tindre valors per damunt del que és normal per al mes de gener. Més valors de màximes d'avui, per damunt de 20, Alberic, Gandia 22, València ha tornat a tindre 20, Vilamarxant 19, Fontanars 17, Oditaguas 13.
i el dia de Reis va ser completament diferent. Ara tornarem a tindre estos dies temperatures paregudes a estes. 23 han tingut avui a Alacant, també a Elx, Torrevieja, 22 a Pedreguer, 19 a Cocentaina o 18 de màxima a l'Observatori de Villena. La situació prevista, com sempre, ho veiem en el mapa que ens indica la distribució de la pressió atmosfèrica al nivell del mar. Mapa isobàric el que mostra és que les borrasques de moment totes circulant per la zona nord del continent no ens arriben i observen que continuen tenint aquesta circulació de vent de ponent. Amb aquesta circulació, de moment les pluges i els fronts descarreguen en la part oest de la península. Estem en aquesta zona, entre la part davantera d'aquest front fred, que és en color blau, i en el color roig que veiem el front càlid, aquesta zona és la massa d'aire que tenim a hores d'ara damunt de nosaltres, que és la zona càlida i que per tant farà que demà i després demà encara es mantinguen les temperatures altes, podríem dir, per a aquestes dates. Continuem amb màximes que tornarem a superar en molts punts els 20-22 graus. En particular, l'evolució prevista per a l'Observatori de la ciutat de València, així veiem en color roig les màximes, en color blau les mínimes. El més destacable és que fins diumenge, que seria esta zona, demà pugen una miqueta, tornarem a tindre 21-22 de màxima, baixen una miqueta dissabte, tornen a pujar diumenge, i el que pareix interessant és la baixada que tenim a partir de dimarts, dimecres, a partir del dia 13, 14, 15 es veuen baixades de temperatures que podrien ser ja, diguem-ne, més permanents, no com una baixada puntual, que és la que vam tindre el dia de Reis. Però de moment el cap de setmana, pocs canvis, temperatures de nou per damunt dels 20 graus en zones del litoral. Pel que fa als mapes de símbols, veurem com de moment demà farà més sol al matí que hem tingut en el dia d'avui. Haurà passat la part aquests núvols alts d'avui, cel ras, temperatures com les d'avui sense canvis, vent de ponent sud-oest, no farà tant de vent, però no calmarà. Encara algunes ratxes moderades. De vesprada tornaran a arribar núvols alts des de l'interior que taparan el cel al final del dia i el vent girarà a sud-oest, amb alguna ratxa moderada, sobretot cap a la zona marítima d'Alacant i també de Castelló. Però la zona, diguem-ne, del Golf de València afluixarà respecte als valors tan forts que hem tingut en el dia d'avui. I els següents dies, també està el cap de setmana, continuem parlant de ponent, continua la circulació de l'oest, molts núvols, sí que passa un front la nit de divendres a dissabte. El matí de dissabte, núvol. Pot caure alguna gota matí de dissabte cap al sud, però a partir ja del migdia i la vesprada de dissabte els núvols marxaran i el que tindrem serà una vesprada dominada de nou pel vent de ponent amb ratxes moderades. Baixaran lleugerament les temperatures, però tornen a pujar diumenge. De nou pas de núvols, núvols que arriben a tapar el cel, núvols mitjancials, més abundants cap a l'interior, no esperem pluja, i amb este vent de ponent que bufarà de nou moderat, les temperatures tendiran a pujar l'inici de la setmana que ve, quan un front dilluns sí que podia deixar alguna gota. Però de moment, a curt mitjà termini, tornem a insistir que no veiem una situació de pluges, continuem parlant de circulació de ponent, i estos dies també moltes persones comentaven ja comença a allargar el dia i es preguntaven, en particular, moltes persones que estan dedicades al rec, a quina hora és l'eixida del sol estos dies i podem donar aquesta informació. En aquest cas està dedicada al personal tandador de la població de Quart de Poblet. Hem de dir que l'eixida del sol estos dies és a les 8 hores 22 minuts, és diferent segons la població, cap al nord o cap al sud, i la posta a les 17 hores i 53 minuts. Recordem que a hores d'ara els dies ja comencen a allargar lentament, però cada dia tenim més hores de sol. I observen, Eivissa, fotografiada des de Xàbia estos dies de vent de ponent, que era bona visibilitat en superfície, tot i que el cel està tapat, i ahir veiem com Toni ha estat molt atent i ens ha enviat aquesta fotografia, com sempre espectacular, les que ens envia Toni des de Xàbia, podem veure Eivissa. Moltes gràcies per les seues fotografies, per la seva col·laboració, que ens permeten treure imatges del nostre territori des de diferents punts del territori. Esta vesprada el cel s'ha encès a la posta de sol, hem tingut un cel taronja, rogenc, i molts ens han enviat fotografies, com aquestes des d'Almassora o també des de la zona de Benicàssim. Moltíssimes gràcies per les imatges i fotografies. Recorden que demà el vent amaina, però no calma. I el cap de setmana continua el ponent i de moment les temperatures demà, després demà, seran semblants a les que hem tingut en el dia d'avui. Amb aquestes fotografies que agraïm, acabem i que passen una molt bona nit.